Me dic Agustina Saiz Rubinho. Vaig néixer el 16 del 6 del 36, o sigui que em faré 82. Vaig venir un dia i me va agradar molt. I llavors vaig veure el pare que sortia amb algunes i després molta gent de Lloret. I jo també en tinc aquí que vaig portar jo, que són l'Àngel, i en tots els homes que jo coneixia de Lloret. I després moltes vegades m'he emocionat i tot, perquè jo en tenia i els vaig portar, però n'hi ha moltes més, i és molt maco. I és un dia que estàs amb gent i estàs bé, me sembla. Montserrat Segaró Planiol, 71 anys. Fa 3 anys que vinc, doncs perquè me van engrescar per dir alguna cosa, tot el grup que venien, dient vine, t'agradarà, és interessant, i realment vaig començar i continuo vinguent perquè és molt interessant. Sí, aporten més aviat, no? Molts coneixements de tot el que veiem antic, i és una manera doncs de que vagi creixent les coses de l'arxiu. Un grup que ens coneixem tots, molt agradables, tots molt bé, i és una estona que és agradable de venir i de continuar també fent aquesta tasca. Josep Maria Arpí, 73 anys, me vaig incorporar amb motiu de que vaig començar a fer unes fotos de la parròquia, antigues de la parròquia, i llavors vaig venir aquí i me vaig anar incorporant fent això. En aquestes sessions mirem les fotos dels fons de famílies concretes, vull dir, hi ha fons de moltes famílies, i llavors analitzem el lloc, l'indret, els personatges que surten, la gent que surt, l'any, vull dir, es va analitzant tot això a fi de que l'arxiu pugui anar classificant i anar fent fitxes de cada foto que anem analitzant. Dolors Serra Boades, 68 anys. Fa un any i mig o 2 que vaig començar a venir amb els amics de l'arxiu. És un lloc que m'hi trobo molt bé, és molt interessant, coneixes coses de Lloret que poder, per l'edat que tenim, els desconeixíem, i aquí amb la meva companya, que sempre estem juntes, sempre ens han d'avisar, que diu que en Xavi, que xerrem molt, però bueno, sempre hi ha el comentari que s'ha de fer. Sí. O sigui que és això, vull dir, i esperant cada divendres per tornar a venir. És molt interessant. Maria Teresa Saura Burget, 70 anys recients, i com que soc de Lloret m'agrada veure totes les coses i enterar-me'n de les coses bé. Però ja està, vull dir que estem ben aquí i ja està. Doncs ensenyen fotos molt antigues de Lloret, que moltes no els conec ni res, perquè encara que en tingui 70, aquestes són molt antigues. A vegades ha sortit el meu pare, que era pescador, i m'agrada, perquè fa molts anys que ja no hi és i m'agrada veure'l i m'ho passo bé, ens ho passem bé i tot. Maria Teresa Casas Colomer. Tinc 77 anys. Vaig començar perquè en Josep Valls feia una exposició al sindicat i de fotos, que ja tothom, els de Lloret, l'anàvem a veure, i la meva germana hi va anar sola i vi una foto que no sabien de qui era, d'una noia jove, molt maca, i era la meva mare. I la meva germana va dir, baixa, que hi ha la nostra mare amb una foto i han dit si algú sabia qui era. Llavors vam baixar, ho vam anar a mirar i vam dir, sí, és la nostra mare, ens van demanar els noms, Lola Colomer Roca, i vam fer una miqueta, ens van preguntar com havia estat, i no, era inèdita, la foto de casa no l'havíem vist mai. I llavors, va dir, doncs mira, això els amics de l'arxiu estem identificant fotos i tot això, voleu venir? I mira, fa 9 anys que a partir d'aquest dia vam començar el sindicat, molt poquetes persones, però amb molta il·lusió, no hem fallat mai cada divendres, perquè verdaderament, a part de que aprenem molt, és molt maco poder saber la història del nostre poble, de la nostra gent, dels que han viscut abans que nosaltres. En fi, jo no m'ho perdo per res, perquè a vegades he tingut metge i he dit que me'l canvin per poder venir. Em dic Mari Carmen Casas Colomer, tinc 73 anys i estic molt contenta de venir aquí a l'arxiu perquè és que ens ho passem superbé.
les coses que fan són molt interessants i quan veus una foto, per exemple, de molts homes o moltes dones, no tens ni idea de qui són, però llavors un ho comença a dir i llavors els hi veus la cara perfectament, dius, mare de Déu, i tant, sí que ho és, i mira, és molt divertit, i les cases i els carrers i tot, molt maco. Jo si els veig sola, des de luego no els conec, però al dir-ho a la gent llavors els hi veus ben bé la cara. Se'ns fa curt i cada setmana ja esperem el divendres per venir aquí. I total és una hora, perquè a les 12 en punt tanquen i a les 11 en punt obren, però és una hora que no te la perds mai. I convido tothom que vulgui venir perquè tothom és benvingut i tothom som del poble i tothom som gent gran i ens ho passem molt bé. Soc la Conxita Ros, soc de l'any 51 i per què vaig començar o quan vaig començar? Doncs perquè la Mari Carmen Ciuró m'ho va dir-ho, que vingués i vaig anar-hi. No hi vaig ser-hi a totes, però amb unes quantes. Des del principi i disfruto molt, m'agrada molt, sí. Es posen les fotos i mirem a veure si podem conèixer la gent i, en fi, i els llocs i després també...